Escolti, ma vols que li posi el YouTube? Ah, jo sí, és que diu allò... El vídeo? Què et sembla? Fes el que vulgui. Va, però espera, t'has de posar aquí per sortir tu. No. Aquí tenim el creador. El creador. No, que... La seva casa. Van venir els de la televisió. Sí, ho van filmar.